El passat 14 d'abril, en una acció pertanyent al procés de creació d'un pla anticipatiu per Castellar lo Liberal, vam dur a terme un acte molt especial. Després de treballar durant setmanes amb l'alumnat del Col·legi Públic Elies al Ravachol, havíem donat a llum a una peça que constituïa una Castellar lo Liberal ideal segons la mirada dels més joves del barri. Feta la maqueta, ara tocava donar-la a conèixer al poble, així com també donar la possibilitat als habitants de Castellar lo Liberal de completar la creació amb la seva visió d'allò que el barri necessita. La primera parada va ser el casal de la Falla de lo Liberal, i vam aprofitar el trasllat a dit lloc per passejar cada una de les peces de la maqueta per alguns carrers del barri. Així va ser dita experiència. Toni, allí. I aquí una altra, no, David? Sabeu que vàrem prendre una decisió molt firme quan vàrem lluitar tantíssim contra el Rejou i vàrem dir que mai més tornaríem a entrar a la comoditat de les nostres vides quotidianes, sinó que anàvem a agafar la responsabilitat de defensar el que som, de decidir el que volem i de cuidar el que tenim. I avui algú m'ha escrit un missatge que no sé si el recordaré bé del tot, però dir alguna cosa com no hi ha res més poderós que una idea
posada en marxa, dita en el moment oportú. Jo crec que tenim causes i condicions per a començar a construir com volem viure d'una altra manera i que se poden fer les coses de maneres molt distintes, respectant el que som, el que tenim i el que volem. L'objectiu, i ara cada vegada més, és que l'institut estiga tot completament en complicitat i arrelat a l'entorn, al poble, i que el poble entre l'institut. Això és una mostra del que es pot fer, hem fet més, en el 15è aniversari ha sigut també un punt d'arranque, i jo vull felicitar a tota la gent que esteu ahí currant en l'associació de veïns. Una democràcia, si no se nutrís de l'acció ciutadana, de la gent que realment curra desinteressadament i amb generositat per el bé comú, no és una democràcia. Una democràcia que consisteix en la suma d'accions, de xicotetes accions comunitàries, des de l'escola, el barri, l'institut, la falla, l'associació de veïns o la banda de música. Tota pedra fa paret i tota pedra fa comunitat. Bueno, jo dic que el que estic és molt orgullós del poble, de la gent que viu, treballa i sobretot participa i s'implica en la vida del poble, perquè, bueno, veure junts a l'associació de veí, a la falla, a un gran arquitecte, a l'institut, als xiquets, a la cooperativa, pues, bueno, això és un bon símptoma, no? Perquè vol dir que als alumnes, als xiquets, que als músics, no és una idea, que estem col·laborant, no? Que entre tots estem construint un projecte comú i estem parlant i treballant del futur del nostre poble, no? De lo que volem. Quan començarem així, jo recordo quan vaig vindre a este poble me diuen el poble castellà està mort, no? I pues, tot al contrari, o sigui, si heu vist, la gent està darrere de la porta, darrere de la finestra, o sigui, cal un poquet de soroll per a que s'assomen, cal un poquet de soroll per a que s'acosten, no? Però no està mort perquè n'hi ha un institut molt actiu, ni està la cooperativa, ni una associació molt activa, i n'hi ha una falla que també volem que a banda s'implique en qüestions de l'urbanisme i de fer la ciutat, no? És una maqueta que parla dels habitants, dels usos, de les relacions, dels afectes, de la relació amb València, o sigui, té fins i tot una component abstracta perquè depèn de la percepció de qui ho ha fet, la persona que l'interpreta necessita una certa explicació, és clar. Però veureu entre els habitants, per exemple, que han triat els estudiants, com està, per exemple, la persona que treballa en el consum, la persona que treballa en el forn, en el quiosc, els iaios estan molt presents perquè formen part de la narrativa que els acompanya en aquests espais d'esplai o el que siga. Per tant, totes aquestes persones que normalment no apareixen en els plans ni en les maquetes grans que deien abans, no? Hem volgut retratar-les així. I ara, quan va itinerar aquesta maqueta, comencem en la talla de lo liberal, després anirem a la primavera educativa en el Col·legi Cervantes perquè volíem també acompanyar els col·legis ja que ells ens han acompanyat a nosaltres, i després volem també que passe per aquelles plantes baixes de veïns i veïnes que els tinguen i que la gent quan passe per ahí puga completar-la.